Passa molt que en el futbol una jugada pot definir un partit, que no decidir un partit. A Riazor va passar, una possible falta va obrir el debat arbitral i va desestabilitzar el partit. Però compte, molt important, no et pot treure d'un partit. I aquesta és la sensació del que li va passar al Nàstic al camp del Deportivo de la Corunya. Els partits duren 90 minuts, per lo bo i per lo dolent. Hi ha decisions que et poden beneficiar o et poden perjudicar, però no et poden desestabilitzar, perquè si no, de vegades representa buscar excuses. No diem que busqués ahir una excusa, però senzillament sí que et va desestabilitzar. Una bona primera meitat no pot fer oblidar una mala segona part, tot i que davant tinguis un dels grans aspirants a l'ascens de categoria, perquè Alberto Baró, el porter, va ser molt determinant per no encaixar més gols a la segona part. Després dels partits, alguns opten per remarcar la jugada arbitral, altres opten per remarcar les desconnexions. Què és més important de cara al futur? Una cosa o l'altra? El mateix ens passa quan arribem a la jornada 10. Per cert, que avui el Toni ha vingut amb un paper. Avui ha vingut amb paper i tot. Això ens passa quan arribem a la jornada 10. Ens podem quedar amb les 6 primeres jornades o en les 4 últimes? Ens podem quedar amb el 16 de 18 punts o amb el 2 de 12 punts. És simplista, eh? Això és molt simplista. Però segurament haurem d'analitzar el per què ha passat més enllà de les situacions de partit. És allò de l'expectativa, frustració. El Nàstic ha perdut intensitat en algunes fases dels partits. És una pregunta, eh? Ha perdut? El tema de la falta de gol l'hem de començar a tenir en compte. Per què ha passat? Què està passant? Però una cosa és molt important, i per tornar al resultadisme, que a mi m'agrada molt el resultadisme, del camí ja parla Toni Pinilla. Jornada 10, 18 punts. Tercer classificat, a 2 del líder. Si no haguéssim tingut aquell inici, ara estaríem satisfets. No sé si contents, però ara estaríem satisfets de veure el Nàstic allí, a la part alta de la classificació, i no on el vam veure durant tota la temporada passada. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? El dia més esperat de les últimes 10 setmanes del Com ho veus. De fet, hem creat un monstre. A tu t'agrada el tema de l'expectativa. Expectativa, eh? Correcte. Sí, sí. Crea expectativa. No, i hem creat un monstre molt perillós, eh? Vull dir, hi ha potser algú que s'ha anat una mica més allà, no passa Déu, res. El Toni li porto preguntant per la classificació des de la jornada 1 i em va dir, escolta, m'espera't a la jornada 10 per treure conclusions. Però ja està. Vull dir que no s'ha acabat la Lliga. No s'ha acabat. Que queda molta Lliga. Vaja, queda gairebé un quart de la Lliga. Tres quarts de la Lliga. Però s'ha creat com un monstre. De fet, mireu si s'ha creat un monstre que ve amb papers. Ve amb paper, perquè tinc por d'oblidar-me d'alguna cosa, de deixar-me alguna cosa i ja m'ho apunto. Perfecte. No, escolta'm, abans de fer el balanç, el partit al camp del Deport, no sé amb què quedar-me. Si la jugada és tan determinant perquè després no puguis com a mínim igualar, si això no ha de ser una excusa, si és una excusa, si és un argument, si era falta, si no era falta, si era gol legal, si no era gol legal. Arriba un moment que ja no sé amb què quedar-me. Per mi és una jugada, bueno, interpretable, en el sentit de que pots pitar falta, però en la meva opinió no era suficient com per anul·lar un gol. Per mi no és un contacte i una falta com per anul·lar el gol. A partir d'aquí l'àrbitre la va xiular i a mi em sembla que l'equip es va vindre, després d'un bon començament, una bona mitjoreta, l'equip es va enfonsar, sobretot al final, els últims minuts de la primera part i sobretot a la segona part, i no m'agrada quan expliques el partit en funció d'aquella jugada. Sí, és que ens podíem posar per davant, sí, i hauria canviat molt el partit, i si jo fos un jugador del Nàstic o el seu entrenador segur que estaria emprenyat per amb aquesta jugada. Però clar, jo crec que l'anàlisi ha de ser més profund, i el que comentaves tu a l'inici, no? És a dir, una jugada no et pot definir un partit, i si de fet és la jugada, aquesta jugada, la que va treure el Nàstic del partit i va treure el Nàstic d'una línia que portava molt bona al llarg del partit fins a aquell moment, doncs jo crec que és preocupant, perquè és un equip llavors inestable emocionalment, i això no t'ho pots permetre, perquè aquestes situacions es donaran al llarg de la temporada i no pots permetre que això t'atregui del partit. Toni, però no havia passat tan exageradament fins ara en el campionat de Lliga. És veritat que havíem detectat les dues desconnexions de remuntades de partit,
Però no tinc la sensació... Jo fins ahir no tenia la sensació que hagués passat tan exageradament això. Bueno, sobretot ha passat aquesta última tongada de partits, sí. De quatre partits en els que l'equip ha baixat el seu nivell competitiu, i és així. Sobretot, i ja analitzant en global, diríem que el nivell defensiu de l'equip ha estat, diria que notable en aquest començament de temporada, i els números acompanyen aquesta estimació, no? És a dir, 6 gols en 10 partits, jo crec que és un bon bagatge. Crec que hi ha un parell d'equips que han rebut menys, la Real i algun equip més, però jo crec que és un bagatge com per transitar al nivell dels millors equips. És bagatge per estar dalt, sí, no hi ha més. Sí, però el problema ja que és que no que t'han començat a fer gols ara en aquests 4 partits, sinó que tals han fet quan necessitaven fer-ho. És a dir, quan t'han apretat, el dia de la Real, aquesta desconnexió en 5 primers minuts, 10 primers minuts de la segona part, ahir el Depor va tindre allò de, bueno, l'última de la primera part, i això els va fer revifar, i a la segona van sortir amb empenta, i tu no vas saber respondre. Llavors jo crec que, en aquest sentit, els números i el global són positius, però de la mà d'un bon començament, amb un gol en 6-7 partits. A partir d'aquí, l'equip ha baixat el seu nivell, perquè quan l'equip contrari s'ha ficat a sobre teu, no has tingut la consistència com per aguantar. Ni ho vas fer contra la Real, no ho vas fer contra el Depor, ja portàvem un partit també, un parell de partits abans, que també ens va passar el mateix, a Fuenlabrada. És a dir que, en aquest sentit, els números són bons a nivell global, però com ha rebut l'equip a les últimes jornades no m'agrada, perquè és quan l'equip contrari ha vingut a sobre teu, no has tingut una resposta tan contundent com al començament de temporada. I això és fàcil de canviar? Això, o sigui, d'allò excel·lent, és que m'arriscaria a dir excel·lent, eh? Sí, perquè no rebies ocasions. Era excel·lent a aquesta situació, vol dir que alguna cosa va canviar. Val, ara podem fer alguna cosa per tornar-ho enrere? Bueno, treballar i sobretot a nivell anímic. És evident que jo crec que es tracta més d'una qüestió de concentració, i es va veure contra la Real a casa, és a dir, com va sortir l'equip a la segona part. Ahir també, jo crec que una mica a cavall d'això, no? De no haver transformat la superioritat que es veia l'equip a la primera part davant del Depor, doncs jo crec que al final comences a pensar que potser no sostindràs el nivell al llarg de tot el partit, i que un equip com el Depor al final tindrà les seves, no? I jo crec que ho va pensar el Nàstic, també ho va pensar el Depor, i cadascú en la segona part va estar en el paper aquest, no? El Nàstic de, bueno, ja hem tingut la nostra, no era avui el dia, i el Depor convençut de que sí que era el seu dia, i ho va demostrar la segona part. Ara repassarem la jornada 10, però abans, va haver-hi algun canvi a l'11 inicial i Montalvo va tornar a ser titular. Sí, es podia... Tu ja ho pronosticaves. Sí, però bueno, no perquè ho veies jo. Jo crec que Montalvo, ja la temporada passada amb Dani Vidal i al començament d'aquesta temporada, es veia que era el pal de palla al centre del camp. El tema és que no sé si tenia algun problema físic o... Alguna molèstia... Però jo entuvia que, tot i que Gorostidi pogués estar en bon nivell, al final acabaria jugant amb Montalvo. Bueno, ahir la segona part també va sortir Gorostidi, no sé si el tema de les targetes també va ser cabdal, però bueno, sí, Montalvo jo crec que al final ha de ser un jugador important en aquesta posició. I l'altre nom propi, deixa'm el dir, va ser Baro, també Baro va evitar que la derrota no fos més contundent. Una notícia dolenta. Que sí, fins i tot crec que ho reconeixia ell mateix, és dolent que es parli del porter. Sí, és que si ha de ser Baro el protagonista del partit, és que t'han arribat molt, és que ha de treure el seu nivell, que està molt bé que tindrà un molt bon porter, però és molt millor no tenir que parlar d'ell, i bueno, ja començava a parlar quan al llarg de la temporada no havíem parlat del seu nivell, no? Perquè l'equip no havia patit en masses ocasions, i quan havia patit doncs li havien fet gol en poques ocasions, però clar, ahir contra el Depor a Riazor va demostrar que està en bon nivell, però és preocupant que l'haguem de veure tant, no? Sí. Senyores i senyors, nens i nenes, ha arribat el moment. Jornada 10. Abans que m'entris tu amb tot l'argumentari, jo hauria assignat a la jornada 10 estar tercer, 18 punts, a 2 del líder, en zona de promoció d'ascens, d'arrencada, més enllà del que hagi passat. Ara oblidem el que hem anat explicant, el com ho veus durant 10 partits. A mi m'ho fan signar i dic, aquí tens la meva firma. Sí, i precisament estava mirant ahir l'altre grup de la primera ref, i clar, veus Castelló, Múrcia,
Córdoba, Màlaga... Sí, Ibiza. Hi ha molts equips, a Ibiza, hi ha molts punts, és a dir, res a veure, amb els equips de dalt s'ha marxat. Aquí, el primer 20 punts i després en 4 o 5 punts 10 equips, no? Hi ha molta igualtat i jo crec que ara és el que... Per què sempre ens toquen els dos amb tanta igualtat? Perquè és el que podíem preveure, és a dir, a lo millor és pitjor, és millor això que no un grup on hi hagi dos transatlantis que, com el Castelló ha començat ara, Ibiza i Màlaga, que se'n vagin. Llavors, jo crec que haurem d'acostumar-nos, i és evident, amb aquest nivell, és a dir, que qualsevol que pugui guanyar i que hi hagués una igualtat total, el Lugo, que el vam guanyar, semblava que ja li han agafat una diferència brutal, el Barça B també, i ara el tens aquí. Per què? Perquè en un parell de jornades que no guanyis, no que perdis, sinó que no guanyis, un equip que faci 6 punts t'agafa aquesta diferència. Jo crec que ens haurem d'acostumar a la igualtat que hi ha en aquesta categoria. Estem parlant de molts filials. Sí. Real Societat B i Celta al dalt de la classificació, Barça B, Osasuna... Aquí és molt perillosos perquè tenen molta qualitat, són gent jove, molta empenta i crec que ja els filials ja comencen a jugar també d'una forma diferent. Estan més formats els jugadors, tenen més nivell tàctic i són més perillosos en aquest sentit. I ho vam veure la temporada passada amb el Villarreal. I a partir d'aquí, doncs, jo crec que l'equip, com dius, si haguéssim anat en una progressió diferent, és a dir, de millor començar el tantrant i haguéssim accelerat en aquest final, doncs estaríem parlant que l'equip està ben posicionat i que dona bones sensacions. El tema és que has començat molt bé, tot t'ha anat de cara, tot el que havia de sortir bé va sortir bé i ara tot el que no pot sortir bé o el que pot sortir malament acaba sortint malament. I bueno, jo crec que és per estar tranquil, com vaig dir la setmana passada, l'equip està ben posicionat dintre dels equips que estan lluitant allà dalt i jo crec que l'únic que necessita ara mateix és revertir aquesta tendència negativa, aconseguir una victòria i canviar una mica aquesta sensació que tenim aquestes últimes jornades de tendresa defensiva, no? A partir d'aquí veurem com evoluciona l'equip, però jo crec que està ben posicionat i com dius, el tema és com arribes, no? Després de 4 partits sense guanyar i veient-te pràcticament moltes jornades com a líder, però jo crec que això no ens ha de nublar el que és... Vale, això és important. Clar, l'anàlisi global, no? L'anàlisi global és definir on està l'equip ara i sí que és cert que ho hem d'interpretar com arriba, no? Aquestes últimes jornades, però jo crec que és per estar confiat i pensant que l'equip té recursos. Val, Toni, per mi és important la pregunta que et faré ara i no és qualsevol tonteria. Per mi és molt important. Si a la jornada 10 estem aquí, difícilment a la 25, 30 o 35 estarem mirant per avall, no? Per mi és que, o sigui, que s'entengui el que vull dir. Jo no vull allò de la temporada passada. Jo vull estar allí, segon, tercer, quart, cinquè, setè, vuitè, però lluitant per estar allà. O sigui, és molt difícil el que t'estic demanant, ho sé, però puc començar a descartar que el Sestao, el Teruel, el Tarazona puguin ser rivals nostres? Jo penso que aquesta temporada l'equip estarà lluitant en aquesta zona alta. Vale. Ho espero així. Ara bé, crec que ha de resoldre el tema aquest de tenir concentració defensiva al llarg dels 90 minuts i li ha passat, porta ja 2-3 partits encaixant en el moment en què l'equip contrari t'apreta. I sí, l'equip ha mostrat una bona cara quan ha sortit pels partits i l'han valorat positivament. Ahir la primera mitja hora és d'anar a buscar el partit, algú que li demanàvem, però a mi m'estranya i em sobta que hi hagi aquestes desconnexions tan importants. Jo crec que això s'ho han de fer mirar i és un tema de concentracions. Jo crec que no és tant un tema futbolístic, sinó de concentració, sobretot, tornant de la mitja part, del descans, no? I això és una qüestió d'activar-se bé, de recordar-ho, i al final que l'equip surti ben enfocat. Negaré que ho he preguntat, això, eh? Vaig a tapar-me, sabeu l'emoticon aquella de tapar-se? Negaré que ho he preguntat, però ens ho havíem cregut potser una mica massa? No, jo crec que no. Vale, ja està. Sempre hem dit que s'ha d'anar amb mesura. Sí. Jo sempre deia, i no perquè cridés el mal temps, sinó perquè és la realitat d'aquesta categoria. Jo crec que no es podia pensar que l'equip podia mantenir aquell nivell d'un gol en 6 partits en contra, pràcticament sense ocasions, i guanyant-ho pràcticament tot. Últims minuts... És a dir, de vegades això no surt i de vegades és el contrari, que te fan el gol a l'últim minut, que al final te passa moltes vegades. Però jo crec que hem de tenir mesura en aquest sentit. Jo crec que si algú que s'ho ha cregut,
s'ha enganyat, perquè aquesta categoria i un equip com el Nàstic no està per això, per tenir 25 punts. No hi és aquest equip en aquesta categoria, ni el Nàstic, jo crec que cap en aquest grup, per el que hem vist fins ara, per el que els Depors, Lugos, Ponferradines, jo crec que tampoc estan en aquest nivell. I llavors, jo crec que s'ha de tenir aquesta tranquil·litat i pensar que el bon començament t'aporta més o menys estar bé ara, però que has de treballar molt i que hauràs de mastegar molta sorra al llarg de tota la temporada, derrotes, empats i sempre lluitant, esperem, a la part alta de la classificació. Per mi, insisteixo, aquesta és la millor notícia de cara al futur. Creure que podem lluitar per estar a la part alta de la classificació, perquè no vull pensar una altra vegada en allò de la temporada passada. 10 gols, 10 partits. Això com ho valorem? Bueno, s'ha de començar a pensar ja que l'equip ha de millorar en atac. Dèiem al començament de temporada que semblava que l'equip tenia més recursos, però estàs veient que portem 10 partits i el màxim golejador és un jugador que sí, de la front d'atac, però no és la seva principal característica. No. El segon màxim golejador és un central. És a dir, ara mateix necessites molta més aportació dels jugadors de la part de dalt. És a dir, crec que està molt bé que Pablo sigui el pal de paller, ho hem documentat, que sigui el jugador al voltant del qual s'articula una mica tot l'atac de l'equip, però és un jugador que necessita que o ell apareixi molt més en atac, a prop de la porteria, o acompanyar-lo d'algú que aprofiti la seva feina. Clar, fins ara ni Gorka, ni Jardí, ni cap dels jugadors que ha sortit allà dalt, ni el propi Marc Fernández, han estat capaços de treure el cap. No. L'equip necessita molt més en atac, és a dir, necessita mostrar-se molt més en atac, és a dir, produir molt més al llarg de tot el partit, no de forma tan puntual, i després que aquests jugadors de dalt apareguin, no? És a dir, necessita que els davanters facin gols. Sí, sí, és a dir, sí. Que tinguin, si no tens un jugador referència que te pugui fer, jo sempre he dit 12, 15 gols al llarg d'una temporada, complicat estar dalt de tot. Per això crec que ho he comentat, si fos Pablo no estaria en aquesta categoria, però algun dia poden arribar els gols de Pablo. Sí, sí. I si no és Pablo perquè ell fa una altra tasca, han d'agafar la responsabilitat anotadora d'altres jugadors que apareguin, i que ara mateix no tens un davanter que tingui 2 gols, i jo crec que això és preocupant. Toni, diguem coses bones. T'ho acabo de dir ara, és a dir, crec que bueno, és que te dic una cosa bona, que és que penso que l'equip estarà dalt de tot. Això és veritat, això és una cosa però, bona. Però ara mateix, clar, portes una dinàmica negativa de 4 partits, i sobretot crec que sempre ho he dit, a mi em dóna la sensació que tot l'èxit d'aquest equip arribarà en funció de l'eficàcia defensiva i la solidesa que tingui. De fet, els 6 partits que l'equip no ha rebut gol, són 5 victòries i un empat. Quan ha rebut gol, els 4 que ha rebut gol, no ha guanyat. És a dir, ho ha empatat o ha perdut. És a dir, sempre que ha deixat la porteria a 0, pràcticament ha guanyat 5 i només un empat. Vol dir que és un equip que necessita, per aquestes xifres que hem dit anotadores, no és el Castelló de l'altre grup que porta 25 gols, ni és el Celta que porta 20, i sembla que aquest serà una mica el bagatge de l'equip en atac. Llavors necessites que l'equip sàpiga mantenir millor el resultat, que va ser el que va fer al començament de temporada, i que no li produeixen en defensa, és a dir, no concedir, i sobretot de la mà d'aquestes desconnexions, és a dir, són 10, 15, 20 minuts, 25, que deixes de defensar bé, i jo crec que això és cabdal en aquest equip, perquè no sembla que, tot i que comencin a aparèixer aquests davanters com comentava abans, que l'equip sigui un equip que serà un equip molt golejador. Llavors necessites tornar a la consolidesa defensiva i a més defensar quan ho has de fer, és a dir, quan li ha passat, quan estàs per davant i te remunten, quan l'equip contrari, com ahir el Deport, t'apreta, i l'equip no ho ha sabut fer les últimes jornades, i jo crec que això és el que ha de millorar, i això és important, perquè aquest equip s'ha construït al voltant de la seva solidesa defensiva, i de fet tot el que ha guanyat en aquest començament de temporada ha estat per deixar la porteria a 0. Què més diu el paper, Toni? Bueno, diu que s'ha de canviar aquesta dinàmica, que és important trencar aquests 4 partits, la sensació de que tot el que t'ha sortit bé a començar la temporada t'està sortint malament ara, tot el que et venia de cara et ve en contra. Ahir el Riazor va ser a la jugada del gol anul·lat, sí, sí. I bueno, jo crec que com a positiu, me preguntes per alguna cosa positiva, sí, sempre hem dit que per mi els números fora de casa, sense ser excel·lents per aquestes dues derrotes últimes, van començar molt bé, i l'equip
almenys ho va demostrar a Riazor, surt a buscar els partits, sí, que era algo que li demanava. Cert. I, bueno, potser si hagués entrat aquell gol, no l'haguessin anul·lat, potser el partit tindria una altra història. I estaríem parlant d'un equip que ha sortit a guanyar, que ha sostingut un cara a cara davant el Depor a Riazor i que ha sortit a manar el partit. Això és el que demanava. Després pot passar això, perquè és difícil mantenir aquest nivell. Però a mi m'agrada això que estem veient de l'equip fora de casa. Aquesta ambició de dir, bueno, juguem al nou estadi, juguem a casa, tothom espera que sortim a guanyar, fora de casa també. I després, el futbol no sap mai el que passarà, però sí que és evident per mi que si no surts a guanyar, normalment no guanyes. Evidentment. I si surts a guanyar com l'altre dia, doncs potser les circumstàncies no t'aporten a guanyar i podràs explicar per què, però moltes tenen a veure amb el teu nivell que baixa molt a la segona part, no és capaç de sostenir aquest nivell. Potser algú ho expliqui amb el tema del gol, que també és viable entendre-ho això, però jo crec que a mi, en aquest sentit, m'està agradant l'equip com surt fora de casa. I crec que això li portarà a guanyar partits. Si surt així a molts camps com va sortir a Riazor, jo crec que l'equip guanyarà partits fora de casa. No em vull deixar res del paper. Crec que ja no és res més. No, hi ha res. Ah, val. Pensa com... No, sembla que hi ha moltes coses, però... Ah, val. Perquè l'has anat explicant també anteriorment. Exacte. Val, clar. Ell s'ha fet tot un repàs i algunes coses han sortit. Toni, arriba un bonic moment també de la temporada que es diu Copa del Rei. Que t'agrada a tu també, no? Quina mandra, de veritat, amb tot el carinyo del món, eh? Amb tot el carinyo del món. Quina mandra... Sé que... A mi ja saps que no estem d'acord amb això. Explica-ho. No, és que no estem d'acord. Ja ho hem comentat la temporada passada. Sí que t'acompro que... L'any passat ens va despistar la Copa. Sí, sí que t'acompro que la temporada passada va... Potser ens va confondre una mica tot. Absolutament. Sobretot perquè el bon rendiment a Copa... amagava que l'equip a la Lliga, que és on has d'estar bé, doncs no acabava de rutjar. Bueno, doncs com estem ara? Ara, bueno, has d'anar... No pots jugar l'equip amb la... Diumenge a les 8 de la... Amb la plantilla llarga que té, no pots jugar aquesta setmana. Això ho entenc. Molts jugadors que no han jugat, que no han tingut minuts... Això ho entenc. I que agrairan poder jugar i mostrar-li a l'entrenador, ara mateix, precisament, que l'entrenador pot tenir dubtes i buscar solucions. Això ho entenc. Que algun jugador es mostri i digui aquí estic per el que vulguis, per el que necessitis, entrenador. Jo crec que per mi la Copa és això. I més en aquest començament de temporada. Sí que entenc el que dius, que després, en fases més avançades, ja com comences a veure equips amb nom que puguin vindre aquí, que facis bon partit, és a dir, el que vam veure la temporada passada, és a dir, Màlaga, Osasunes i tal, te pugui confondre. Però per mi, ara mateix, en aquest moment, hi ha molts jugadors que no han tingut minuts. Ja, això és veritat. Els hauran de tindre a Orihuela, no és? Sí, Orihuela, dimecres a les 6. I sí, i precisament en aquest moment aquests jugadors poden pensar és que és un bon moment per mostrar-me que l'entrenador vegi que jo estic preparat i que tinc ambició per jugar el diumenge i ser una de les solucions que pugui trobar l'entrenador buscant després d'aquests 4 partits que l'equip no es respon al nivell de començament de temporada. No acabo d'entendre que sempre m'acabis convencent. No te convenc, però és així. Després de si t'ho compro, si passa la temporada passada, entenc el teu plantejament. Però, perquè a mi em va passar, és a dir, estaves pensant en la Copa i no veies que l'equip s'enganxava en Lliga. Però, bueno, jo per mi, ara mateix, a mi és una bona oportunitat per tothom, per l'equip, pels jugadors que no juguen i per sumar jugadors de cara a el que ve a partir d'ara. Per mi, l'important és diumenge a les 8, taponar, promeses, nàstic. No dic que no, no dic que no, però veus que el meu plantejament no és tant fer-ho bé a la Copa, sinó que el partit de Copa serveixi pel diumenge. És a dir, al cap i a la fi, el partit important, jo entenc com tu, que és el diumenge. Però interpreto aquest partit de Copa com una oportunitat perquè si sumen jugadors agafin protagonisme als jugadors que poden ser importants no només el diumenge sinó en la propera fase de la temporada que serà important aquest segon tram de la primera volta, acabar bé la primera volta i seguir a dalt de tot de la classificació. O sigui, ara creem el monstre jornada 19, no? I també tot, Toni, pel que dius, segon gran balanç jornada 19, final de la primera volta. Sí, clar, s'haurà de fer així, però bueno, crec que la Copa ens ajudarà una mica, com tu dius, i veurem si avancem o no avancem i què passa, qui ve i qui no ve, i si això
ens fa perdre una mica de vista l'important. No? Esperem que no, que es trenqui la ratxa, que deia el Toni, que és el més important segurament, eh? Aquesta dinàmica negativa de resultats que s'acabi trencant, sobretot diumenge al camp del Promeses. Toni, la setmana vinent més. Ja aniré preparat amb més preguntetes. Esperem que millor. Sempre, esperem que sempre millor. Gràcies, Toni. Adéu.